Ara fa 25 anys, concretament el diumenge 3 de desembre de l'any 2000, l'estació de la Vall d'Aran encara no havia obert les portes per manca de neu. Gràcies al fred, els canons que disposaven treballaven a tot drap, tant a Baqueira com a Beret. Aquí podem veure el llavors nou telecadira de Blan i Bla, que va permetre obrir un nou sector de l'estació, però llavors, de moment, sense neu. Malgrat això, joves snowboarders no varen desaprofitar l'ocasió per buscar indrets on surfejar. En aquella ocasió, n'hi havia una mica més entre el port de la Bonaigua i el cap de la Paülla. Luego te lo digo, después de bajar. De aquí bien. Ja a migdia i amb un cel radiant, tothom es calçava les botes i posava el material a punt. Amb la taula de surf a l'esquena, emprengueren la marxa de pujada. Aproximadamente 1 hora para llegar, donde queremos llegar, y bajar pues en 5 o 10 minutos. Va muy rápida. Es más lento con remonte, pero bueno, es cómodo también. 3 nois i una noia, tots joves snowboarders, anaven avançant, alguns amb raquetes i d'altres directament caminant sobre la neu, amb les botes, però tots amb la taula a l'esquena, ja que llavors encara no hi havia l'splitboard, les taules partides per poder pujar foquejant, com els esquiadors de muntanya. Tot estava ben blanc, recobert d'una excel·lent capa de neu pols. Aquí podem veure l'antiga gran plataforma de repetició que hi havia al capdamunt del cap de la Paülla, on ara hi ha l'arribada del telecadira del mateix nom. La subidita pues se disfruta, pero la bajada ya verás. Sección femenina detrás con la huella hecha mucho mejor. Sota un sol radiant i per damunt d'un immaculat mantell blanc, arribaren a dalt de tot de la carena, a dalt de tot de les pales de neu, on un parell d'hores abans observaven des de peu de carretera. Vamos a echar un vistazo ahí donde está Bruno para intentar entrar por el labio ese. A ver cómo lo vemos de nieve. Dentro de la poca de nieve que hay, a ver si le sacamos nieve ahí. Yo creo que sí, algo se podrá hacer. Vamos a verlo. Després de mirar-s'ho tranquil·lament, desplaçant-se d'un lloc a un altre, finalment es decidiren per baixar directament per la pala que surt del punt més alt. Un darrere l'altre, aquests joves, que ara tenen 25 anys més, davallaren tot deixant l'empremta de la traça damunt d'un poc gruixut mantell de neu pols, però d'excel·lent qualitat. Actualment, per aquí baixen pistes negres, anomenades les paletes i la pala gran, que continuen pendent avall fins al telecadira de la Paülla. Però l'any 2000 no existien, de manera que anaren buscant les millors canals per baixar. No és estrany que l'estació de Baqueira-Beret, anys més tard, ampliés el seu domini esquiable en aquesta zona, on no tan sols acostuma a haver-hi molt bona neu, sinó també unes bones pendents, per on ara fa 25 anys ja s'hi baixava surfejant.